Bona tarda. Vull agrair la presència de tots vostès en la presentació d'un llibre tan significatiu no només per mi com a editor de Net Edicions, sinó també, crec jo, per a tots els que estem aquí reunits. És molt important per a la nostra memòria i pels especials moments que estem vivint en Europa i al món en general. Fa molts anys que faig la tasca d'editor i ja són molts els llibres que he publicat. Tanmateix, el diari d'Eva Heyman, He viscut tan poc, representa una fita en la meva tasca com a editor. Per tant, estic veritablement il·lusionat amb la seva publicació i estic segur que el llibre tindrà el lloc que se mereix en el nostre espai cultural y educativo. La memoria del Holocausto es fundamental en los momentos de incertidumbre en los que vivimos. He viscut tan poc no solo es un extraordinario testimonio de la barbarie a través de un texto que rebosa de inteligencia y a su vez también de candidez. Eva lo escribió y murió en manos de los nazis con solo 13 años. Es un relato excepcional, es un texto corto que abarca 3 meses y medio y en ellos podemos ver la deshumanización no solo a la que fueron sometidos los judíos de Oradea, sino de una ciudad que miró de forma generalizada con indiferencia el destino de horror y muerte que se construía en Europa. Quiero agradecer a Pilar Rahola, a Vicent Villatoro, no solo su presencia hoy en este evento, sino su absoluto compromiso con este proyecto. Sin duda, son lectores destacados y finos que podrán hablarnos del valor literario y testimonial del diario de Eva Heyman. El libro que presentamos comienza con un emotivo prólogo de Vicent Villatoro, en el que construye con certeza el enorme valor de este diario. La obra se completa con el epílogo a cargo de Mihaly Des, un intelectual húngaro que ha vivido largos años en nuestra ciudad de Barcelona. Su texto nos permite ubicar este testimonio en la historia y la geografía del siglo XX, lo que fue Europa Central y el lugar que ocupó la hermosa ciudad de Oradea en medio de fronteras móviles entre Rumanía y Hungría. Nos da las claves para comprender el lugar de los judíos, la mayoría de ellos secularizados, que, como dice Mihaly, eran patriotas húngaros. El diario de Eva Heyman se inscribe en la colección La Palabra Extrema. El psicoanalista Rick Berenguer, aquí presente, responsable de este proyecto, nos dice en el texto de presentación que el ser humano es un ser de palabra y hay que volverse hacia los extremos de la experiencia humana para poder recuperar el sentido de lo que es hablar. El diario de Eva constituye el valor de la palabra escrita en medio de una soledad inimaginable. Muestra la enorme riqueza del testimonio. Recupera el sentido del humano. La colección La Palabra Extrema trata de eso, de libros al límite que nos devuelven a lo digno de la esencia de las personas en sí mismas y en sociedad. Para terminar estas breves palabras y dar la palabra a los invitados, para terminar esta introducción, quiero agradecer de forma muy especial el trabajo conjunto realizado con la Fundación Baruch Espinosa, que ha hecho posible el presente acto. Destacar su entusiasmo en este proyecto. Finalmente, como no hay libro sin texto, es un placer reconocer el buen hacer de Aurora Ballester, compañera de escuela ya hace muchísimos años, en la excelente traducción al catalán He viscut tan poc. Muchas gracias. Yo le cedo la palabra a Pilar. Pilar,
me dijo que, bueno, ha hecho un hueco dentro de su agenda y posiblemente se tenga que marchar un ratito antes. Pero, así que, tiene la palabra. Uf. A ver cómo lo hacemos esto, porque, Alfredo, este libro és duro, Sincerament, el primer repte d'aquesta presentació és mantenir-nos serens i no deixar que l'emotivitat acabi devorant la racionalitat i l'intent d'explicar, si més no, el que jo vull explicar. Però us asseguro que no serà fàcil. Aquest matí anava acabant el llibre i he decidit fer un article per demà a La Vanguardia i m'he passat mig matí plorant, de manera que és difícil, És difícil perquè aquest diari, com tot testimoni que té a veure amb la primera persona mirant l'horror tan de prop, intentant-lo relatar i explicar, i molt especialment quan estem parlant d'una nena, i jo tinc una filla de 15 anys, no puc imaginar-ho, quan tens aquesta possibilitat, l'horror esdevé més proper que mai. Per tant, el primer que jo crec que he de dir avui, si em perdoneu l'emotivitat perquè no em costa i no la puc evitar, és que gràcies a la Baruja Espinosa, gràcies a l'Alfredo, gràcies als que han fet en català, que té molta importància, un testimoni que molts de nosaltres no coneixíem i que ens apropa d'una manera tan descarnada, tan brutal, tan intensa i alhora tan bonica i tan delicada el que es fa ser l'horror d'aquells anys i d'aquelles brutals matances. L'Eva devia ser una nena brutal, extraordinària, o potser l'horror li va aguditzar encara més la sensibilitat que és evident que tenia. Però aquest diari aconsegueix ficar-te de tal manera en la pell que vas vivint aquells 3 mesos en què tot va convertint-se cada vegada més en més fosc, en més feixuc, en més ombrívol, en més horrorós i finalment en més proper a la mort. Ella diu diverses vegades al seu petit diari que no vol morir. Fins i tot hi ha un moment que diu que vol ser fotògrafa, em sembla que de premsa, i que es vol casar als 24 anys amb un jove que li agrada, o potser diu fins i tot amb un ari ben guapo i ben ros, I em sembla, si no m'equivoco, que l'última entrada també diu el mateix. No vull morir. Van morir 1 milió de nens, més o menys, devien ser una mica més i tot. Van morir 6 milions de jueus. Vam destrossar Europa, aquesta Europa d'ànima blanca i d'ànima negra, va treure el pitjor d'ella mateixa i va matar 3/4 parts de la població jueva d'Europa. Poblacions senceres, pobles sencers, històries de 400, 500 anys, la vida que bategava, la vida política, la vida social, la vida cultural, els músics, els metges, tot convertit en fum, convertit en res. Si d'alguna manera el llibre és un testimoniatge extraordinari és perquè, com diu el Vicenç molt bé en el seu també torbador pròleg i intens pròleg, li treu a l'Holocaust la idea de l'estadística, la idea del gran número i li posa la pell i el nom i la persona i veus la bicicleta de l'Eva i veus les seves il·lusions i veus com va veient que allò es va apropant i veus que un dia toca. Vivim èpoques molt complicades i molt tèrboles. I si em permeten em vull aturar un moment en aquest punt i deixar l'emotivitat perquè malgrat que ens emocioni, a mi no puc evitar que m'emocioni molt, ens hem de posar molt racionals en el combat i en la lluita de les idees. Si és important aquest llibre, més enllà del que ens entra per dins, és pel compromís que representa amb la memòria. En la memòria en noms i cognoms, en la memòria d'una nena de 13 anys, en la memòria d'una vida, d'un poble d'Hongria, d'una història concreta. La deshumanització que el nazisme i tot l'Holocaust va representar es retorna a ser humà en testimonis personals com aquests, tan petits i alhora tan extraordinàriament grandiosos. El moment en el que vivim és un moment de molta confusió d'idees.
L'odi als jueus i l'antisemitisme que va recórrer a la pell d'Europa des dels inicis, des de l'edicte d'expulsió fins a Auschwitz, el tren d'Auschwitz va tenir moltes parades, va sortir d'aquí i durant segles es van aturant en diferents estacions on es va anar creant un discurs i un relat de l'odi que va acabar desenvolupant finalment una matança brutal com va ser la matança de l'Holocaust. Aquest antisemitisme brutal que va recórrer Europa, us ben asseguro que està viu, que l'Holocaust no el va matar. Alguna vegada hi ha hagut pensadors que han dit aquell horror tan brutal també com a mínim devia haver matat el prejudici primari que representava l'odi a tot un poble. No és així. Torna a estar viu, és un relat que torna a recórrer el pensament col·lectiu i que fa més mal del que sembla. I si alguna cosa, si em permeten, per lligar-me'n a l'actualitat, em preocupa especialment no és la negació de l'horror, perquè la negació de l'horror és impossible. L'horror va ser tan gran que no el poden negar, sinó la banalització de l'horror. El convertir-ho en un lloc comú, en una frase que es pot convertir en llancívola en qualsevol moment, en un número determinat, en no era tan important, en qualsevol cosa se li assembla. Jo dilluns vaig viure una escena semblant que la vull relatar i no vull deixar de relatar-la. Debatíem en una ràdio, a RAC1, amb molta intensitat, com es debat en aquests llocs, un tema de Catalunya, que era el tema de la llengua. El meu oponent, que té tot el dret a pensar diferent de mi, només faltaria, perquè això és el debat, això és la democràcia, això és la lluita per les idees, quan no em podia vèncer argumentalment em va dir que ell se sentia davant del tema del català com a la Kristallnacht, amb tota normalitat. És a dir, l'inici de la destrucció de la humanitat, que va ser la nit dels miralls trencats, es venia per aquell tio que volia guanyar-me dialècticament sobre un tema en aquell moment menor, es convertia en un exemple més de qualsevol de les barbàries que el nazisme va poder perpetrar. I jo aquest matí, quan llegia l'Eva Heiman, pensava, parlem d'això. No parlem del nazisme, parlem de l'Eva, no parlem de l'Holocaust, parlem de cadascuna de les persones que van anar convertint-se en despulles humanes fins finalment morir o que van sobreviure ben bé com van poder per poder recuperar finalment la memòria. Fa molt de temps que es banalitza l'horror, que es banalitza l'Holocaust amb una indiferència, amb una manca d'empatia, amb una destrucció de la humanitat i del compromís en la memòria que em fa horror. Els que estem en processos sobre el tema de Catalunya i etc., quantes vegades ens hem sentit dir tranquil·lament nazis o que perpetràvem coses semblants al nazisme o a la solució final per gent molt lletrada, per gent molt sensible i segurament per gent molt democràtica. No vinc aquí a explicar-los els aventis d'una baralla, diguem-ne, concreta de Catalunya. Vinc a preguntar-me per què una persona raonable, llegida i culta, creu que pot utilitzar l'Holocaust com a arma llancívola en qualsevol discussió, perquè en el fons segurament no era tan important, no era tan gros i per tant qualsevol pot ser-ho en qualsevol moment. És molt important que tornem a vestir un relat de preocupació respecte al fenomen de l'antisemitisme, respecte al fenomen del totalitarisme, respecte a la banalització de tot allò que va representar, perquè si alguna cosa hem après al llarg de la història és que els errors es repeteixen i que les maldats a vegades les controlem però no sempre les matem o potser no les matem. I no oblideu mai que l'antisemitisme és el prejudici primari, és un dels primers de tots. Segurament ha estat a Europa al llarg de la història l'escola de prejudici. S'ha après a odiar quan prèviament s'ha après a odiar els jueus. I com alguna vegada he escrit, el millor de la història d'Europa no s'explica sense els jueus, però tampoc s'explica la història d'Europa sense l'odi als jueus. El yin i el yang, el bé i el mal, la llum i la foscor més absoluta. Ja va passar aquí quan va haver l'edicte d'expulsió i quan tota la gent que vivia aquí ha portat la seva cultura, el seu coneixement, químics, metges, rabins, teòlegs, juristes, els van fer fora i els hi vam dir no podeu viure entre nosaltres si no us convertiu. Després els hi vam dir no podem viure amb nosaltres i després els hi vam dir no podeu viure, que això és l'Eva. Cadascuna de les persones que esteu avui aquí, convertiu-vos en, com ho diria, en guerrillers de la memòria. Perquè cada vegada que algú banalitza l'Holocaust està tornant a matar l'Eva. I a totes les nenes que com ella varen viure aquell horror i finalment van ser víctimes innocents, vides destruïdes. Cada persona de vosaltres
que s'enrabi, que s'enfadi, que digui prou cada vegada que es passa aquest límit. L'Holocaust és incomparable a res, el nazisme és incomparable a res, res no val en cap baralla, en cap discussió, en cap discurs polític, res no val per utilitzar aquesta maldat i convertir-la en una excusa per guanyar qualsevol petita bestiesa. Jo estic personalment molt indignada del que va passar dilluns a la ràdio i la setmana que ve, dilluns que ve, quan torni, penso obligar a la persona en qüestió a demanar perdó o me n'aniré de la tertúlia. No puc, en aquests hi ha límits que no es poden trepitjar. I si nosaltres no som els que posem els límits, si no posem els límits, guanyaran els banalitzadors. Perquè cada vegada que algú banalitza l'Holocaust, en el fons el que està és derrotant la humanitat. Això obliga a l'empatia més absoluta, obliga a l'emoció més brutal, obliga a la ràbia, al compromís, obliga a lluitar contra totes les ideologies totalitàries. Ara estem patint un gran setge d'una ideologia totalitària que ens amenaça i que ens mata, brutalment, amb una gran capacitat econòmica, mediàtica, política, social, militar, que és el fenomen del jihadisme o de l'islamisme, com vulgueu dir-li. Quan parlo d'islamisme parlo de la ideologia, no cal dir. Mireu, en aquest moment de desconcert de les idees, llegir un llibre com he viscut tampoc et retorna les coses que són essencials. Per què lluitem, la gent que ens comprometem? Per idees fonamentals que tenen a veure amb el més primari i amb el més grandiós, amb el més petit i el més gran, per la convivència, per la tolerància, per la llibertat, per poder-nos mirar a la cara i aprendre a respectar-nos des de les diferències, perquè els déus preguin junts en lloc de matar-se, perquè tothom, en funció de la seva identitat, enriqueixi el proïsme, enriqueixi l'altre en lloc de ser un temor o de ser, diguem-ne, una amenaça. Lluitem per aquestes coses fonamentals. Segurament deu ser l'empatia amb l'ésser humà. I quan tenim una amenaça totalitària com la que es va viure amb el nazisme o com la que es viu en qualsevol altre moment de la història, el que es mata és el que és fonamental. I tornem a haver-nos de comprometre amb allò que és fonamental. Abans de venir aquí algú m'estava fent una entrevista i em deia quina és la teva ideologia? I hi ha hagut un moment que jo li he dit progressista en moltes coses, conservadora en altres, no sé, i al final li he dit, la llibertat. Que a mi es va dir que tota la història de la humanitat es resumia només a la història de la lluita per la llibertat. La llibertat vol dir la convivència. La llibertat vol dir no tenir por a deixar que el teu fill se'n vagi a la discoteca a Bataclan un dissabte a la nit. La llibertat vol dir agafar un avió i no tenir por d'aquest bombi. La llibertat vol dir ser una nena que vol estrenar la seva bicicleta d'adults, perquè tot i ser petita ja és gran. La llibertat vol dir que un tipus en una tertúlia no em digui que sóc una nazi o que ho som perquè defensem la immersió lingüística. La llibertat té a veure amb ser una societat moderna, civilitzada i sobretot possible. I sense allargar-me més del compte, si em permeten, aquest és un llibre, jo diria que més que necessari i urgent, perquè aquests conceptes fonamentals avui estan novament en perill. Jo crec que vivim unes èpoques en les quals creixen els fenòmens totalitaris, creixen els fenòmens populistes, perdem centralitat, alguns dels elements que són fonamentals en la convivència estan en qüestió, els grans horrors del passat com el nazisme es banalitzen i els enemics de la llibertat, per dir-ho en termes tan obvis, són més forts que mai, novament, són novament molt forts i tenen molta capacitat de matar, de violentar i d'espantar-nos. Llegiu aquest llibre des de totes les mirades possibles que es pot llegir un llibre com aquest. Amb l'emoció al cor perquè no pots evitar-ho. És a dir, jo perdoneu, però plorareu tots. No, plorareu o estareu fotuts o hi haurà un moment que direu prou i el deixareu i després hi tornareu i... Uau! Però llegiu-lo també amb la mirada del compromís, perquè no torni a passar, perquè no hi hagi ningú que sigui indiferent, perquè no hi hagi ningú que banalitzi assassinats de masses com aquests, perquè la Eva tingui el seu lloc al món, com tota víctima l'ha de tenir. I després mireu-lo també amb la mirada del combat. Indigneu-vos. Indigneu-vos com jo em vaig indignar dilluns, com la gent que s'ha indignat amb mi quan va escoltar-ho. El Vicenç que fa un moment m'estava dient quin horror. Indigneu-vos cada vegada que hi hagi algú que utilitzi aquesta barbària per guanyar un debat de merda o per guanyar una idea de merda o per guanyar qualsevol cosa. I sobretot no oblideu mai les víctimes. Si alguna cosa és la humanitat,
és justament aquesta motxilla de record per a aquells caiguts que van caure en mans del mal pur, del totalitarisme, de la intolerància, de l'odi, de la tirania. La motxilla que hem de portar els éssers humans té a veure, com he dit abans, amb la llibertat, amb l'empatia, amb la convivència, amb la tolerància. És una motxilla d'amor i és una motxilla de paraula, però també és una motxilla de combat i és una motxilla de compromís, sense la qual aquestes morts tornin a morir d'alguna manera. Si agraeixo jo aquest llibre, i amb això li passo la paraula al Vicenç, que no puc estar-m'hi molt més, però si agraeixo aquest llibre és primera perquè tornar-m'hi a posar la pell d'una víctima de l'Holocaust, encara que hi defugim, tots els que en som sensibles hi defugim molt perquè és molt dur, m'ha recordat el sentit del combat que tots nosaltres portem, el per què ens hem implicat en aquesta lluita, el per què la memòria de l'Holocaust ens implica i ens preocupa i ens apel·la i ens enrabia, el per què m'enfado amb el tipus de l'altre dia a la ràdio, perquè està parlant de víctimes, la víctima pura, les víctimes blanques, les víctimes en el sentit més net i més tràgic de la paraula. Però també perquè necessitem molta llum en aquests temps de foscor i tornem a estar en un moment de foscor. Necessitem focus a la paraula viva, la paraula que reclama la vida, que diu vull viure, i malgrat que la mort l'estigui rondant, la paraula que recorda que les víctimes hi van ser. I per molt que van desaparèixer els pobles sencers, i van desaparèixer les botigues on eren, i les cases on vivien, i les sinagogues on pregaven, i fins i tot els cementiris, molts d'ells van desaparèixer, i van ser, i van tenir noms i cognoms i famílies. I per bé que no podem recordar-los a tots, podem recordar a través de l'Eva o de l'Anna Frank, o de nenes com elles, o de tants altres, del Primo Levi, del qual fa poc em recordàvem l'aniversari, dilluns, ahir em sembla. Podem recordar fins a quin punt tot això va ser veritat, va ser viu, va formar part de la carn i del dolor i de la tragèdia de tants i tants éssers humans. Menyspreo profundament els banalitzadors, menyspreo profundament els criminalitzadors, menyspreo profundament els negacionistes, són el mal. Cada persona que banalitza l'Holocaust és còmplice de la desmemòria, de l'odi i del dolor. Cada persona que banalitza l'Holocaust torna a matar l'Eva Heiman. Per ella cal llegir-lo, per ells cal llegir-lo. I per recordar-nos a tots que hi ha molt combat per tirar endavant, que hi ha molta lluita per continuar, que l'antisemitisme no és cosa del passat, que s'ha tornat a vertebrar amb un relat nou, però amb molta força, i que ens apel·la a tots. No ho oblideu mai, perquè darrere de cada mort que va morir l'Holocaust va morir la humanitat sencera. Gràcies. Bona tarda. És habitual començar una intervenció d'aquesta mena amb agraïments i jo n'he de fer uns quants. El primer és l'agraïment a l'oportunitat d'escriure el pròleg d'aquest llibre, que és una invitació que no pots deixar de valorar i deixar d'estimar. Agraïment a la feina de l'editorial, agraïment als organitzadors de l'acte. Un agraïment que pot semblar lateral, però que la intervenció de la Pilar ha convertit en central. Abans d'entrar, li agraïa la seva intervenció a la tertúlia d'ahir. Li agraïa perquè m'hi sentia defensat, em sentia defensat per ella i m'hi he sentit altra vegada en tota la seva intervenció. Per tant, començo amb un agraïment que té un matís que m'entendran de seguida. Farem una presentació, vine tu que has fet el pròleg i vindrà algú més. I em van dir, vindrà la Pilar. Jo ho agraeixo molt perquè em permet tornar-me a trobar la Pilar, però ho agraeixo una mica menys perquè hi estic d'acord sempre tant que jo, de fet, l'única cosa que hauria de fer és posar la firma a sota. Això que he dit és un manifest, doncs jo el subscric, no puc fer altra cosa. Sempre, quan en un debat, quan en una tertúlia, quan en una presentació hi ha la Pilar, jo sé que allò que penso serà dit, i serà molt ben dit, i serà dit amb emoció, i serà dit amb aquella grapa que és capaç, com hem vist i com hem vist tantes vegades, de posar-hi. Per tant, agraïment per coincidir-hi, però què els he de dir ara? El mateix d'una altra manera. I això serà, no podré fer altra cosa, però el mateix perquè és exactament la mateixa argumentació
i exactament el mateix objectiu. Mirin, un acte de presentació d'un llibre és sempre, en qualsevol cas, una invitació a llegir-lo. És donar raons a unes persones que no l'han llegit per llegir-lo, o donar raons a persones que ja l'han llegit per convèncer altres que el llegeixin. És a dir, això està destinat a vostès si no ho han llegit perquè ho llegeixin, però està destinat a vostès si ho han llegit perquè es converteixin en propagandistes del llibre. I per tant, els ajudarem, poc o molt, a trobar raons per explicar-lo. No per explicar el llibre, no per substituir la seva lectura. La lectura d'aquest llibre, de tots, però d'aquest en especial, és insubstituïble. No es pot intercanviar per una explicació del seu tema o del seu to. Sense aprofito, perdoneu, perquè realment he d'arribar a la tele. Que vagi molt bé. Perdoneu el primer moment. I defensa'n si cal, tu. Defensa'n si cal. Que pot caldre, encara. Fa tants anys, veritat. Oi que sí? Doncs com els deia, jo el que intentaré fer és donar raons per llegir aquest llibre, o per demanar que la gent llegeixi aquest llibre, que en aquest cas, és a dir, sempre en una presentació han de vèncer el no conèixer el llibre. Però jo crec que en aquest cas, a més, han de vèncer alguns prejudicis. Un, no és una lectura plaent. És una lectura necessària, és una lectura enriquidora, és una lectura transformadora, però no és plaent. Jo el vaig llegir sobre manuscrit, per dir-ho així, o sobre mecanoscrit. En un tren el deixava. Ja el llegiré el viatge de tornada. Ja el llegiré el viatge de tornada. No és plaent. Has de vèncer una resistència, que és la resistència a mirar l'horror de cara. L'horror i el sol fan de mal mirar sense ulleres de sol. Però hi ha un altre prejudici. Hi ha una part dels lectors als que ens adreçarem que ens diran no cal, ja m'ho sé. Ja vaig llegir l'Anna Frank. Ja vaig veure la llista de Schindler, però sobretot ja vaig llegir l'Anna Frank. Aquest llibre fa una cosa molt bona des del punt de vista no del màrqueting, que potser és equivocada, però sí des de la, per dir-ho així, des de l'honestedat, que és no posar Anna Frank en el títol, ni en el subtítol, ni en una franja. La nova Anna Frank, l'Anna Frank d'Hongria, l'Anna Frank d'aquí... No, escolti, aquest llibre no és redundant amb l'Anna Frank. I no ho és en cap dels seus sentits. Per tant, hem de convèncer els no lectors, els no encara lectors, dient-los, escoltin, per molt que en sàpiguen, no n'hi ha prou, i per molt que hagin llegit Anna Frank, no és redundant, no es repetirà. No es trobaran amb una cosa no només que ja sabien, perquè els llibres no es llegeixen només per saber, sinó amb alguna cosa que no és viscut, perquè els llibres es llegeixen per viure'ls. Llavors jo els voldria donar raons, les meves raons, per llegir aquest llibre en 4 blocs, que són, al meu parer, només el meu parer, creixents. És a dir, jo crec que aquest llibre s'ha de llegir per raons polítiques, s'ha de llegir per raons històriques, s'ha de llegir per raons morals, i s'ha de llegir per raons literàries. I per mi l'ordre és aquest. Algú dirà, home, les literàries al final, les literàries les més importants. Per un escriptor les literàries són les més importants. Al carrer a vegades dir això és literatura és una manera de menys tenir-ho. Per un escriptor dir això és literatura és una manera d'ensalçar-ho. Per tant, per dir, ei, això, a més de tot, és literatura. I hi ha raons literàries per llegir-ho. Jo les posaré al final perquè són per mi les més importants de totes, sent important totes les altres. Primeres, raons polítiques. Les ha dit la Pilar, les diré d'una altra manera, però són les mateixes. La vergonya caduca. No només la memòria, també la vergonya. L'any 48 hi ha coses que no es podien dir, que no es podien gairebé ni pensar, perquè la vergonya de dir-les era viva. El pas del temps fa que la vergonya de les coses es dilueixi. I quan la vergonya es dilueix, deixa un espai on hi entren moltes coses. Les ha dit totes la Pilar. I cap de bona. Quan la vergonya es difumina, quan dir-ho ja no fa vergonya, queda un espai pel negacionisme, queda un espai per l'oblit i queda un espai per la banalització.
que són en aquests moments els nostres problemes. Les espelmes s'apaguen si no les tornes a encendre. Les espelmes es van consumint, la vergonya de les coses es va consumint. Hi ha a l'inici del Jardí dels Fins i Contini, Giorgio Bassani diu els morts de fa molt temps, parla dels etruscos, no ens dolen perquè és com si haguessin estat morts sempre. Ja estan assumits com a morts. Ja no fan vergonya ni dolor com a morts. Has de mantenir la vergonya viva per mantenir, per dir-ho així, l'empatia amb els morts, per mantenir el llaç humà amb els morts. No és veritat que hagin estat sempre morts. No és veritat que hagin anat sempre amb un pijama de ratlles. No és veritat que la seva vida sigui només una estona en un territori fred i glacial a Auschwitz. No és veritat, eren vius, hi ha una biografia, hi ha unes esperances, hi ha una vida. No hem de deixar que caduqui la vergonya, perquè si deixem que caduqui la vergonya, el més fàcil, i a vegades encara el menys dolent, és l'oblit. Hi ha dues coses pitjors, la negació, que és la pitjor de totes, i la banalització, la relativització, la conversió, això, en el que deia la Pilar, en una arma llancívola, en un debat sobre qualsevol cosa, en un que se salta un semàfor en vermell i li dius nazi, i en algú que et fa la punyeta en la reunió de veïns de l'Escala i li dius que això és com els anys 40. Doncs no. Per què s'ha de llegir aquest llibre per raons polítiques? Perquè hi ha una consigna política, no només sobre l'Holocaust, no només sobre el nazisme, sobre el totalitarisme, que demana mantenir encesa l'espelma de la vergonya. Raons polítiques. I en aquestes raons polítiques hi va haver Anna Frank, hi va haver qualsevol testimoni. Tots els testimonis ajuden a mantenir viva no només aquesta memòria, sinó aquest llast, aquest fre que representa la vergonya. Raons històriques. Potser les menors, però no irrellevants. Anna Frank viu unes circumstàncies, Primo Levi viu unes altres circumstàncies, Imre Kertész viu unes altres circumstàncies. No hi ha dos llibres de testimonis de supervivents o de testimonis de víctimes mortals de l'Holocaust que expliquin la mateixa història. No és igual l'Holocaust a Holanda que l'Holocaust a Hongria. No és igual l'Holocaust a Trieste que l'Holocaust a Polònia. No és igual, i les vivències no són iguals, i el dolor i l'horror no són iguals. I una cosa que va acompanyant, i que en aquest llibre és molt central, que va acompanyant a l'Holocaust i que no és igual i que ens dona uns ventalls importants, no només per entendre l'Holocaust, sinó per entendre la humanitat, no és igual l'actitud dels del mig. Molt bé, els botxins són els botxins, les víctimes són les víctimes, però no va reaccionar igual la gent a Holanda que a Bulgària. A Bulgària, on es van salvar els jueus búlgars. No va ser igual a Dinamarca que a Hongria. El més bèstia d'aquest llibre és el que fan els del mig. I el que no fan els del mig, i cap on miren els del mig mentre estan passant les coses. Això és el més bèstia. L'altre ja ho sabem, coses les sabem. El tros final tampoc ens l'explica. Això s'acaba a la porta de l'horror. De la porta cap allà ja no passa, perquè no ha passat ningú explicant-ho. Però el que ens explica és sobretot com una comunitat de la que formes part, patriotes hongaresos, es deien els jueus d'Hongria, com aquesta comunitat a l'hora de la veritat mira cap a una altra banda. O s'hi apunta. Per tant, raons polítiques, mantenir la memòria, mantenir la vergonya. Raons històriques, saber tot el ventall, conèixer tot el ventall. Poso un graó, per mi, raons morals.
jo llegint el llibre, fent el pròleg ja encara més, no? M'he sentit complint en la mesura que em pertoca, o per sota la mesura que em pertoca, o en alguna mesura que em pot pertocar, m'he sentit, per dir-ho així, complint un deure moral. Quin és, per mi, el deure moral fonamental? Rehumanitzar les víctimes. Perquè per ser víctimes, el primer que els hi van fer va ser deshumanitzar-les. Per tant, retornar-los el caràcter humà i el caràcter individual. Tenien un nom, no un número en el braç, tenien un nom, tenien una biografia. Eren persones individuals. El nazisme per descomptat, però el totalitarisme en general, la primera cosa que fa és negar a l'individu la seva condició d'individu. Hosti, jo quan he de fer classes sobre l'assumpte, fins ara ja en tinc un altre. Feia servir sempre el mateix text. I és un text, per dir-ho així, no gens morbós, no gens violent en aparença. És el text que dona títol a Si això és un home, de Primo Levi. Diu, miri, per entendre això que ens està passant, hi ha una escena, recordin vostès i perdonin que la repeteixi, però té a veure. Diu, hi ha un moment que jo estic en el camp, pregunten si hi ha algun enginyer, entro i un enginyer alemany em mira. 10 anys abans d'estar en el camp, si ens haguessin trobat en un congrés d'enginyers, o de químics en aquest cas, a París, aquest senyor i jo ens hauríem donat la mà, ens hauríem reconegut com a iguals. Ens hauríem barallat sobre això, sobre allò, sobre química, sobre política, és igual. Però pertanyíem a la mateixa espècie, a l'espècie humana. Aquí, ara, la mirada que té aquest senyor sobre mi és la mirada que té un home sobre una cosa, o sobre una bèstia. Ja no... I per tant, si això és un home, ja no és un home, ja no és una persona, ja és una taronja que es pot esprémer, ja és... està cosificat, està animalitzat. No en va l'Holocaust utilitza en la seva propaganda i en la seva acció moltes metàfores, per dir-ho així, d'animalització. Els primers documentals antisemites del règim nazi gairebé presenten la desjodificació en imatges com una derratització. És un bacil, és un animal, és una cosa. Ella ho diu, en el llibre surt, diu, en comptes de dir a quina casa anireu, ens diuen a quin refugi anireu. Diu, no, les persones van a les cases, els animals van als refugis. Quan ens diuen a quin refugi us enviarem, ja ens estan dient que hem deixat de ser persones. Què fem llegint aquesta història, la d'Anna Frank i la de tots? Ells són persones, tenen nom, tenen biografia, els hi passen coses, somien coses, enyoren coses, desitgen coses. Diguem-ne, els torna a mirar a algú i és un acte de justícia com a persones humanes. Tu, com a lector, tornes a, diguem-ne, encendre al seu interior la flama de la humanitat que els hi van prendre. I això és un acte de justícia. I, per tant, un compromís moral, una petició moral. Què pots fer per restituir-ho? Hosti, no els pots ressuscitar, però els pots rehumanitzar. No és el mateix? No és el mateix, però és alguna cosa. I, sobretot, és l'única cosa que podem fer. Ojalà poguéssim fer l'altra. Podem fer aquesta, fem-la. Per raons morals, rehumanitzar-los. I al final, però no la menor, potser la més excèntrica, o potser la que podríem haver fet en un altre lloc. Això és un text literari. Té voluntat de text literari. La literatura, tota la literatura, parla de la circumstància. I en aquest cas parla de la circumstància extrema, la paraula extrema, no? Allò, l'Holocaust, l'horror. Però tota la literatura parla, quan és literatura, per damunt de la circumstància, per damunt del moment, per damunt del lloc, per damunt fins i tot del protagonista, parla de la condició humana. Per tant, aquest llibre parla de nosaltres. Ajuda a entendre'ns a nosaltres, ens situa en la mirada sobre l'extrem, ens situa en la mirada sobre nosaltres mateixos. Diguem-ne,
quan llegeixes llibres en situacions extremes, t'acabes fent sempre una pregunta: què hauré fet jo allà? I acabes trobant una sola resposta: tant de bo no m'hi trobi mai. Perquè no sé què hauria fet allà, no en tinc ni idea, no sé per on hauria sortit, no sé si hauria estat valent o covard, o hauria fugit o hauria col·laborat, jo què sé, no sé res, crec saber unes coses, tinc uns principis que crec que servirien per unes coses, però, hosti, si estan a punt de pelar-te tu i la teva família, si estàs enmig, estàs deshumanitzat, si estàs, allò que diu Primo Levi, si estàs lluitant per un tros de pa, aquests principis els aguantaria jo? No en tinc ni idea. Per tant, l'única cosa que demano després de llegir el llibre Gomets, per favor, que no em passi mai a mi, que no passi mai a ningú que jo conec, que no passi mai a ningú que estimo, si pot ser, que no passi mai a ningú de ningú. I no puc demanar altra cosa. Aquest llibre parla de la condició humana i ens diu coses, no només sobre l'Holocaust, sinó sobre la condició humana, diferents a les que ens diu Anna Frank, i diferents a les que ens diu Imre Kertész, i diferents a les que ens diu Primo Levi. Perquè és literatura. I la literatura està escrita des de la vida. Aquest és un llibre des de la vida. Sabem que acaba malament, però no acaba malament el llibre, acaba malament la vida. El llibre acaba amb ell encara esperant. Per tant, és un llibre sobre el dolor, és un llibre sobre la decepció, la tremenda decepció de veure que els que estan al teu voltant no són com et pensaves que eren, però és un llibre també sobre l'esperança. L'esperança va quedar desfeta, aquesta esperança no va tenir lloc, però jo crec, i torno a posar la meva signatura sota les paraules de la Pilar, que llegint-ho nosaltres ara combatem a favor d'aquesta esperança, revifem aquesta esperança. I al mateix temps, llegint-ho nosaltres ara, combatem contra, a través de la caducitat de la vergonya, contra la possibilitat de dir i pensar coses que fa 20-25 anys no es podien dir ni pensar. I que fa 50 anys tampoc. Recordo fa un temps que llegia el llibre, un llibre titulat, ara no recordo l'autor, Memòries d'un antisemita. Dius, home, com llegeixes això? Et posaràs molt nerviós. Dic, no, ser un antisemita als anys 20 és lamentable, ser un antisemita als anys 50, però sobretot ser un antisemita avui, és proclamar-te hereu del crim. L'any 20 no, perquè no ho sabien, però l'any 46 ja ho sabien, No és igual, dir, no, jo soc d'aquests. Jo, diguem-ne, em proclamo hereu d'aquests. En aquests moments hi ha gent que es proclama hereu d'això. La gent que es proclama en els fets o en les paraules, sovint en les paraules i els fets com a antisemita, té al damunt seu l'herència dels botxins. Nosaltres, com a lectors, ens posem al damunt l'herència de les víctimes. Llegeixin el llibre, sisplau, però sobretot expliquin a la gent que val la pena llegir-lo. Moltes gràcies. Bueno, ha sido justo emocionado escuchar tus palabras, también escuché a Pilar. Yo creo que, bueno, hay poco que agregar a todo esto. Uno publica libros siempre tratando de rodear todos los temas que están asociados a la vida, a la dignidad humana, a la injusticia, y finalmente uno va editando, y los proyectos editoriales que uno hace en el terreno a donde uno se mueve, que es el mundo de las humanidades, siempre estamos en el discurso sobre los valores y la integridad del ser humano, y siempre preguntando y jugando en este límite entre lo que el horror, la injusticia y todo el trabajo que hay que hacer para recuperar los lugares, para denunciar, para decir, para reflexionar. A mí personalmente, he viscut tampoc el diari de Eva Heyman,
Es como un resumen, pero que llega posiblemente a un nivel más alto en todas esas preguntas que a lo largo de estar editando libros, porque evidentemente toca lo personal, toca la historia, toca, bueno, las vivencias de uno en las sociedades, en los cambios, en los países a donde uno se ha movido, y además, bueno, siempre en el recuerdo de cómo fue el devenir de la historia, en la cual hoy yo, por ejemplo, soy un editor hace 40 años en la ciudad de Barcelona, ¿no? Y sin embargo, bueno, ese devenir fue ir por continentes, volver, salir de Europa, volver a Europa, y bueno, nada es casualidad, ¿no? Yo, digamos, en términos generales, creo que el libro me impresiona muchísimo, a diferencia de otros libros, en el sentido de que ella logra, una niña de 13 años, transmitirnos todo el proceso de deshumanización, ¿no? Es decir, cómo se da todo este proceso de deshumanización, cómo ella percibe paso a paso ese proceso de deshumanización, y creo que como testimonio, bueno, para mí ha sido brutal su lectura y su necesidad de hacerlo llegar a la gente. Y comparto contigo el punto de la necesidad, en todo caso, con la labor que se hace en última instancia, con los testimonios, que hace, con quizá un intento de entender, pero por otro lado un intento de rehumanizar a las víctimas, ¿no? Y después el lugar de la memoria como fundamental y el lugar de la condición humana. Bueno, yo quiero agradecer a toda la gente que está aquí, a todo el público, a toda la gente que ha colaborado en este proyecto. Y si hay alguien que quiera hacer alguna pregunta, por supuesto, y si no, daremos por terminado. Sí. Si em permeteu, vull fer dues reflexions independents l'una de l'altra perquè venen motivades per aquest llibre. En primer lloc, es dona la circumstància que comparteixo cognom amb l'autora del diari. Jo em dic Mark Heyman. El meu pare va néixer l'any 28, en aquell moment de fronteres canviants, com vostè deia, va néixer a Romania, li va tocar ser romanès, a només 300 quilòmetres d'on la Eva vivia. Per tant, m'esgarrifa i em posa la pell de gallina pensar que en comptes d'avui estar parlant del diari de la Eva Heyman, podríem estar parlant del diari d'Ezra Heyman, del meu pare. Posa la pell de gallina. M'emociona moltíssim i no sé com encarar la lectura ara d'aquest llibre. I la segona reflexió, que té a veure amb el que hi ha a la Pilar, de la lluita, les idees, de la constància, té a veure amb el clima actual. Ara mateix no hi ha cap garantia que això no torni a passar. Molts em diuen exageres. Jo els dic, escolta, jo porto els meus 3 fills a l'escola jueva a Sant Cugat. Cada dia entren i surten rodejats de policies, de 2 dotzenes de policies, alguns dels quals porten armes que són més grosses que la meva filla petita. Això és garrifa, d'una altra manera que la primera reflexió. Però si no fem res, si no seguim amb la idea que els jueus ja no ens deixem matar com ens deixem matar abans, d'aquí a 50-60 anys, en comptes de parlar del diari de l'Eva Heyman, parlaríem del diari de la Núria Heyman, de l'Àlex Heyman i de la Hannah Heyman, dels meus 3 fills. I això no tornarà a passar. I avui dia, per exemple, hi ha 16 ajuntaments catalans que s'han adherit al moviment BDS, que té, per leitmotiv, la destrucció de l'únic estat on els jueus hi poden viure en pau. Si em permets, sí? No, t'agraeixo molt la intervenció, a part de l'acord polític del final, perquè jo crec que la intervenció, en els termes que les has fet, sumada amb el llibre, aquí té un efecte afegit molt important. L'opinió pública catalana, i en conjunt l'opinió pública espanyola,
ha viscut l'Holocaust amb una tremenda sensació d'exterioritat. Això és una cosa que va passar allà a ells. Ho he comentat amb molts dels presents en moltes ocasions. Tu escrius un llibre que parla d'això i fas una roda de premsa i diuen ets jueu? No. Però el teu pare hi era? No. Per què en parles? No va de tu, això va dels altres, no? I dius, no, és que això va de tots. I jo crec que aquest pont entre les fronteres canviants i l'escola de Sant Cugat, físic, és una manera de dir a la gent d'aquí, ei, això va passar aquí. Perquè entre aquí i allà no hi ha una ratlla. Entre aquí i allà hi ha una gent que passa als Pirineus i això és nostre. És nostre i, per tant, no podem mirar-nos amb aquesta exterioritat en el temps i en l'espai que hem fet. Per tant, em sembla que és un contrapunt fantàstic. I un comentari que lliga també, crec, amb el que has dit. Un dels grans temes d'aquest llibre, com d'altres llibres entorn de l'Holocaust, però no de tots, és que introdueix la noció de gradualitat. És a dir, això no ve de cop. O sigui, tan bé que estàvem, arriben un dia i tan malament que... No. Hi ha una primera fase, et tanquen una botiga, et trenquen uns vidres, no et deixen entrar a les universitats i acabes a Auschwitz. Vull dir que hi ha una gradualitat. I aquesta gradualitat, que en el llibre es explica molt clarament, és allò, la metàfora de la granota, diguem-ne, la granota tirada a l'aigua calenta salta, però la granota en aigua freda que es va escalfant acaba escaldada. Aquesta idea de gradualitat també és políticament útil, perquè no hem d'esperar que un dia, de sobte, passem de 0 a 100. Si hem de reaccionar, quan estiguem a 90 ja no reaccionarem. Si hem de reaccionar com podien haver reaccionat o com vés a saber què, en el seu moment és entre el 0 i el 10, no entre el 90 i el 100. I per tant, quan hem de saltar, com a la granota, és quan veiem que la temperatura puja. No quan bull, quan comença a pujar la temperatura. I jo tinc la sensació que la temperatura està pujant. I per tant, alguna cosa hi hem de fer, diguem-ne. Has fet una cronologia dels cristalls, etc. Poso l'exemple de Sant Cugat i han fet els ABDS i han anat 1000 vegades a diverses botigues que són de negocis israelians, allò perfums al Mar Mort, aquesta mena de coses. L'Autònoma, la Universitat Autònoma, fa un parell de mesos, o 3 o 4 mesos, es va adherir formalment, o el claustre va instar al rectorat a adherir-se al moviment BDS. Per tant, jo no diria que estem entre 0 i 10, diria que estem una mica més enllà. Estem a prop de bullir. Sí, aquí, perdona. Sí, bé, moltes gràcies per les vostres intervencions, tant la teva, Vicenç, com la de la Pilar. I també he escoltat amb molt d'interès el comentari que ha fet el meu company de projecte, Alfredo, perquè realment, bé, el teu comentari, cada comentari d'aquest llibre em fa descobrir algun element més, tot i que jo l'he llegit diverses vegades ja. Però en relació amb la qüestió del negacionisme i la posició aquesta que ara comentava el Vicenç d'exterioritat, pensar que no ens concerneix, em sembla és molt important això. I jo volia explicar només una anècdota, perquè em sembla que és veure aquesta banda. I vaig ser convidat, em sembla que fa un parell d'anys, quan es commemorava la publicació, em sembla, de Kayla Reich, la novel·la de Matt, que és un testimoni ben interessant, literari d'un republicà català amb un camp de treball. Viriella. Amat Viller. I jo estava a la taula i vaig intervenir i no vull dir noms, perquè no m'interessa personalitzar, justament ho dic com un testimoni d'una manera de pensar que em sembla que està molt arrelada. I una persona que intervenia a la taula va dir
que era molt important aquell testimoni d'un republicà català amb un camp d'extermini. I jo vaig intervenir i vaig dir, disculpeu-me, però realment no és un camp d'extermini. És a dir, cal precisar que hi havia camps de treball, camps de concentració, hi havia camps d'extermini, on moltes vegades la durada, la permanència de les persones era d'hores. Passava directament a les cambres de gas. Això em sembla molt fort, perquè no és un negacionisme, però hi ha un no voler saber. És a dir, és com si hi hagués algunes víctimes que ens concerneixen perquè són el que sigui. Espanyols, republicans, comunistes, no ho sé. Però em sembla que justament lo important d'aquesta experiència és la dimensió universal. I si comencem a categoritzar víctimes que ens concerneixen o no, em sembla que estem participant en una cosa que no és un negacionisme, però quasi s'hi apropa. Llavors, jo penso, i aprofito que està aquí els representants de la Fundació Baruch Spinoza, però també tu, les teves responsabilitats en institucions, que em sembla que aquí hi ha una desmemòria molt important. Em sembla que aquí l'Holocaust no es coneix. Es desconeix profundament. I em sembla que això s'hauria de fer alguna cosa, és a dir, s'hauria d'ensenyar a les escoles. Em sembla que aquell llibre de Zava Heyman, quan el vam plantejar com a projecte, era perquè em semblava també que era molt interessant per dirigir-se als joves. Perquè veritablement em sembla que avui dia tu agafes una persona, no dic del carrer, sinó culta, i li demanes la diferència entre un camp d'extermini i un camp de concentració i la gent no ho sap. I han llegit Primo Levi? Potser sí, però hi ha una lectura amb la qual hi ha un punt de desconeixement simptomàtic. A mi em sembla que hi ha un símptoma d'això i em sembla que hi hem de lluitar. Falta una cultura. Jo, per exemple, en alguns moments he pensat, per exemple, que és simptomàtic. S'han publicat algunes coses, però hi ha testimonis molt importants, fonamentals, que aquí no s'han publicat. No hi ha cap publicació, per exemple, d'un testimoni dels Sonderkommandos. Ni un. Em sembla que realment és una cosa que hi hem de posar remei. A mi em sembla que això s'ha de llegir. Ara, per exemple, la gent comença a saber alguna cosa perquè hi ha hagut la pel·lícula aquesta de l'hijo de Simón. De Saúl, perdó, de Saúl. Però realment hi ha uns testimonis que estan publicats arreu i que realment aquí no estan publicats i a mi això em sembla que és un forat en el nostre saber i és un forat que no podem ser còmplices, perquè és veritat, no és negacionisme, però jo he sentit aquest comentari. És interessant això, però és molt més interessant un testimoni d'un republicà català que va estar en un camp d'extermini. No, perdó. Els republicans catalans no van estar a cap camp d'extermini. Això realment és fonamental. Bueno, muchísimas gracias a todos. Invito a leer el libro y nos vemos en otro encuentro. Gracias.